Hola, bones, sóc l'Àngels Bassas i estic aquí per explicar-vos una anècdota sobre el Teatre Romea, que per mi és sinònim de casa, perquè ha sigut casa meva durant molts anys, de moltes funcions, d'una època preciosa sota la direcció artística del Calixte Vieito. I és una anècdota de l'any 1999, just abans del mil·lenni, sobre fantasmes, perquè, com sabeu, el Teatre Romea és famós per tenir el fantasma de la Margarida Xirgu. I fèiem una obra sobre d'un autor irlandès que parlava sobre esperits, justament. I clar, ens vam passar tots els assajos parlant d'això, de fantasmes, esperits, i la cosa doncs estava una mica carregada d'aquesta energia. El dia de l'estrena jo tenia un monòleg bastant llarguet en què parlava precisament d'aquest tema, i començo el monòleg i al cap de res, de molt poques frases, pam, se'n va la llum. Clar, ens vam aturar tots, tothom a les fosques. En aquell moment no vaig saber què fer, però va durar poc, afortunadament, uns pocs segons. Penseu que uns segons de perona en un teatre és terrible, no? T'agafa taquicàrdia i de tot. Va tornar la llum, vaig reprendre el meu monòleg i una segona vegada va marxar la llum. 2 vegades, cosa que és molt estranya en un teatre perquè doncs, tenen el sistema elèctric és bastant potent. Clar, quan vam acabar la funció, el Juan, que és el responsable de sala del Romea, que porta tota la vida al Romea, que és la verdadera ànima del Romea, em va dir: «Esto es el fantasma de la Margarida Xirgu», que ell està convençut, perquè quan tancava el teatre sempre deia que la notava. Així que és una anècdota curiosa que creiem que el dia de l'estrena la Margarida Xirgu es va voler pronunciar enmig del meu monòleg. Visca el Romea!